Home, són 80 anys, això passa poques vegades. 80 anys de servir al públic, 80 anys de crear riquesa, 80 anys de compromís amb el país, amb el territori, i això és molt important. Nosaltres el que fem és celebrar-ho i donar-ne les gràcies de que precisament hi hagi hagut empreses com aquesta i tantes d'altres també, que han contribuït amb això al progrés de la societat i al progrés de Catalunya. Bé, doncs avui estem d'enhorabona perquè una empresa del municipi que dona feina a 600 treballadors i té un valor o factura més de 137 milions d'euros, s'ha entregat aquest emblema, aquesta certificació, i això el que fa és una vegada més posicionar la Jonquera com un referent comercial tant a l'Alt Empordà com a la demarcació com a la Catalunya Nord. De passar d'una petita botiga de queviures i després de souvenirs a un edifici gran com era aquest, va ser un pas molt important. I a part de que el meu marit era molt intel·ligent i preveia molt les coses, i els altres seguíem. O sigui que ha anat així. I hem tingut la sort que els fills han tornat. Crec que fem un pas endavant molt important en el moment de professionalitzar certs àmbits de l'empresa. Escollir les millors persones, que no necessàriament de ser de la família, per portar una mica els alts càrrecs. Que això a vegades comentes d'altres empreses. Això jo trobo, pel que està parlant, que a vegades costa molt. Deixar de delegar i saber dir, ostres, poder hi ha algú millor que jo que fer les feines a la meva pròpia empresa. Jo crec que una de les coses que s'ha intentat fer és sempre voler entendre com funciona el negoci des de baix de tot. És a dir, des de quan entra el client, què vol a casa nostra.